Agents dels Mossos d'Esquadra van detenir el passat dia 7 de febrer a Berga a l'Úlica M, de 24 anys, i Anna Maria B, de 18 anys, tots dos de nacionalitat romanesa i veïns de Badalona, com a presumptes autors d'un robatori amb força en un domicili del municipi de Berga, situat al carrer Salvador Espriu. Segons la policia, a les 12 hores del mateix dia, un veí de l'Escala va alertar els Mossos d'Esquadra que hi havia dues persones forçant la porta d'un pis del seu edifici. En arribar-hi, els agents van observar un home i una dona al replà del tercer pis, que en veure la presència policial van fugir corrents escales amunt. Les policies els van empaitar i els van detenir quan intentaven agafar l'ascensor. Els dos duien guants i estaven molt nerviosos. En l'escorcoll, els agents els van trobar dos tornavisos, una clau anglesa, una làmina de plàstic, dos telèfons mòbils, diverses joies i diners en efectiu. La policia va comprovar que la porta de l'immoble del tercer pis estava forçada. Finalment van localitzar els propietaris del pis, els quals van reconèixer els objectes trobats a la parella retinguda com a propis i se'ls hi va retornar. Davant de les evidències, els agents van detenir a la parella com a presumptes autors d'aquest robatori. Arran d'aquestes dues detencions, els Mossos d'Esquadra han permès relacionar-los amb altres presumptes robatoris amb força a domicilis de Berga i Tàrrega, ocorreguts entre el dia 16 de gener i 2 de febrer. Es tracta de 3 robatoris a Berga i 4 a Tàrrega. Els detinguts, sense antecedents policials, van passar el dia 9 de febrer a disposició del jutjat d'instrucció en funcions de Guàrdia de Berga, el qual va decretar l'ingrés a presó dels dos.